benvinguts i benvingudes a esta taula redona sobre l'educació pública. L'hem volgut muntar des de Guanyar Alcoi arran de les mobilitzacions que n'hi ha ja fa temps, però sobretot a partir de l'arranjament del curs 2024-2025. Sí que volem, abans de res, animar-vos a que demà feu vaga, si és que esteu en les circumstàncies adients, si sou mestres o si sou famílies també de l'escola pública, i també anar a la concentració que a les 11 n'hi haurà en la plaça d'Espanya d'Alcoi. Comencem aquesta taula redona. Podem fer l'ordre que vulgueu, jo vos presentaré tots i aneu parlant. Vos hem fet des de l'organització, des de Guanyar Alcoi, vos hem proposat algunes qüestions que vosaltres podeu respondre si voleu, totes, una, ninguna, el que vosaltres considereu. Hem convidat a la taula en primer lloc a Irene Barratxina de l'ESTEP, gràcies per vindre, a Diego Fernández de CGT, moltes gràcies també, Natàlia Besso de Comissions Obreres, què tal? I Xavi Angulo d'UGT. Els quatre venen representant a sindicats i hem volgut també que en la taula estiguera Carolina Carbonell, la presidenta de l'AMPA de l'Escola Pública El Romeral, que és una de les afectades a aquesta escola per les retallades i per les eliminacions d'aules i de línies d'aquest arranjament. Així que, no sé, qui vol començar? Voleu que comencem així? O què? O fem... No comencem per homes, comencem per comissions, vinga. Així que, Natàlia Besso, de Comissions Obreres, quan tu vulguis. Tens 10 minuts i després podrem iniciar el debat. Considerem que estem davant d'un moment delicat per l'educació valenciana, ja que està amenaçada i atacada per les polítiques educatives de l'actual govern, per la qual cosa toca alçar-se. Des de setembre, la Federació d'Educació de Comissions Obreres han promogut diverses accions de protesta al carrer, com per exemple per les caòtiques adjudicacions d'inici de curs, per les deficiències del concurs de traslats o per les agressions del professorat. Per tot això, plantegem una convocatòria de vaga educativa unitària per expressar el malestar general del professorat i equips educatius i la resta de la comunitat educativa. I ens basem en 3 raons fonamentals. Primerament, perquè hem consultat a l'afiliació, molt preocupada davant de la situació en què es troba tant professionals de l'educació i l'alumnat com les famílies. Seguidament, per posar fi a la vulnerabilitat del professorat. Al sindicat ens preocupa molt l'augment alarmant de casos de violència laboral cap al professorat en centres d'educació al País Valencià. Cada vegada són més les agressions que aquest sindicat atén i denuncia. Des del sindicat exigim a l'administració que desenvolupi un protocol actualitzat que consideri la violència escolar com a violència laboral i les agressions com a accident de treball, adoptant mesures de prevenció, protecció i acompanyament psicològic i jurídic. I finalment, volem fer front a les polítiques educatives retrògrades de l'actual govern. La nova conselleria ja ha mostrat que té molta pressa per a desfer els avanços que tant han costat assolir, tornant als anys de foscor i l'abandó de l'educació pública que ja patiren en temps passat. Algunes de les seues lleis retrògrades són l'abandó del pla edificant, ja ens concentrarem per la retallada dels pressupostos de la construcció i reforma de centres educatius de la Generalitat Valenciana, i algunes de les localitats afectades són, per exemple, Benicarló, Betxí, Mislata. El districte únic, que està totalment en contra d'un model d'admissió als centres educatius financiats amb diners públics. En el sindicat defensem un model educatiu de proximitat i vertebrador de les societats locals, un model no segregador que garantisca la igualtat d'oportunitats per tot l'alumnat. El districte únic afavoreix la segregació escolar i atenta directament contra els interessos de la classe treballadora. Després tenim la llei de llibertat educativa. És injusta i ataca el valencià. El model de les dues línies lingüístiques és segregador, no és una educació inclusiva. L'alumnat perd drets lingüístics i només es té en compte la voluntat de les famílies. Tampoc s'assegura la competència lingüística del professorat i no compleix amb la Carta Europea de Llengües Regionals. I per últim tenim la llei de concòrdia,
oblida i distorsiona fets ocorreguts a la història del nostre país que han de ser tramesos a les aules com la Guerra Civil o la repressió franquista, per al coneixement del nostre alumnat i per a la comprensió de l'actual societat, podent construir una millor i més solidària. Sense obligar que, a més de totes aquestes raons, també demanem l'extensió de la xarxa pública i gratuïta de 0 a 3 anys, condenem retallades a les escoles d'idiomes o les estades a l'estranger del professorat, exigim altres mesures com l'augment de recursos per a una verdadera inclusió educativa, millora de les condicions laborals i salarials del professorat, supressió de la burocràcia, augment de les plantilles, baixada de ràtios i la reducció d'hores lectives per a docents majors de 55 anys. És moment de recuperar els nostres drets. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Continuem? Sí, continuem amb Xavier Angulo. No. Continuem amb Xavier Angulo de UGT. Bona vesprada a tots i a totes. Bé, en primer lloc, estem davant una vaga d'ací unes hores, una vaga molt important perquè el professorat i la comunitat educativa ha de fer front a una sèrie d'atacs que s'estan fent des del govern d'ultradreta i conservador que tenim al País Valencià. Com ha dit la companya, vaig a aprofundir en alguns dels punts que la companya ha enumerat i que crec que són importants. Parlaré de les condicions laborals del professorat a la fi perquè crec que són també molt importants perquè no s'han tingut en compte durant molts anys, però vaig a centrar-me en alguns aspectes de les retallades de la llei educativa i també del districte únic segregador. Bé, en primer lloc, pel que fa a les retallades s'inicien amb un atac directe a les escoles d'infantil i primària, amb més de 200 unitats que han estat retallades. Ací a la nostra comarca, a l'Alcoià, i com ha dit la companya, tenim aquí al Coll, al Romeral, una unitat que està suprimida i és especialment feridor perquè ací a la ciutat la majoria de centres educatius són concertats privats. I després tenim altres retallades que es produeixen també a la comarca, a Ibi, a Cocentaina, a Tibi, i clar, són retallades que totes sumen 68 a totes les comarques d'Alacant, 206 unitats que se suprimeixen arreu del País Valencià. Bé, aquest atac està relacionat per una aposta decidida de no baixar la ràtio i de concentrar l'alumnat en unitats i fer que la ràtio no disminuïsca, quan la política que ha d'implementar-se ha de ser baixar la ràtio i conservar les unitats. Queda clar? I això és un atac directe a l'educació pública, perquè el que afavoreix és l'increment de la privada concertada. I això hem de tindre-ho en compte perquè la privada concertada és un element fonamental de totes aquestes polítiques regressives que s'estan implementant. Bé, hem comentat que hi ha hagut retallades també en les escoles oficials d'idiomes, feridores, pel que fa a l'espanyol per a estrangers, i ahir el component ideològic, com veurem després en la llei educativa, el component ideològic apareix novament, perquè, clar, tenim un govern feixista i no aposta per la integració d'aquelles persones nouvingudes i retalla la meitat de les unitats d'espanyol per a estrangers en les escoles oficials d'idiomes. Tanca seccions ací a les nostres comarques d'Alacant, les seccions d'Elda, les que estan al voltant, i es produeix una retallada en idiomes que no se poden estudiar en altre lloc que a les escoles oficials d'idiomes. Com a única institució europea, a més, és única la institució que hem de defensar, perquè aquesta institució ens permet d'estudiar idiomes que no es poden estudiar enlloc. I després, idiomes cooficials de l'Estat, que també estan retallats, i idiomes dominants. Han retallat moltíssimes unitats d'anglès, de francès, de portuguès, d'italià,
Però el més important de tot això és perquè no aposten per la presencialitat, augmenta la ràtio exponencialment en la virtualitat i això és un atac directe també a l'educació pública, perquè la presencialitat en l'aprenentatge d'idiomes és fonamental. I bé, el pla edificant. La retallada del pla edificant és especialment feridora i així a Alcoi ho tenim molt clar. Tenim l'Andreu Sempere i els altres dos instituts que estan esperant intervencions urgents. I aquesta situació també afecta a moltes poblacions de les nostres comarques, tant d'ací del sud com de València. Pel que fa a la llei educativa és especialment greu perquè el component ideològic novament ultradretà, feixista, apareix en aquesta llei que probablement és una barbaritat, ara us explicaré per què, respon a un atac directe al valencià, un odi directe, un odi al valencià, fer desaparèixer el valencià de l'ensenyament públic, que ens retrotrau a l'any 1983, abans de l'aprovació de la llei d'ús i ensenyament del valencià. És un retrocés enorme. Per exemple, en instituts, en primer, segon d'ESO, per exemple, és molt probable que no hi hagi el valencià llengua vehicular, tal com la coneixem ara. Els alumnes, com a màxim, podran tindre 5 assignatures en valencià, 4 en castellà i una en anglès, o si tenen més anglès, 3 en castellà i 2 en anglès, però màxim 5. Per més que tries valencià, no tindràs valencià com a vehicular en totes les assignatures, a excepció de castellà i anglès. I això passarà. És una regressió enorme. És pitjor que les línies. I a més, és important tenir en compte els percentatges que estableixen per a poder constituir una llengua base valencià que, com vos dic, sols podran tindre 5 assignatures en valencià, no podran tindre, tal com tenim avui, totes les assignatures a excepció d'anglès i castellà, en zona valencianoparlant, destrueixen el valencià de la zona castellanoparlant, desapareix, l'excepció és sine die i, a més, no és avaluable, és presencial, brutal. Tota la part castellana, el valencià, que és també cooficial, com ací, com en qualsevol lloc del País Valencià, desapareix. I tenim la part nostra, que els nostres alumnes que volen estudiar en valencià, resulta que van estudiar 5 assignatures en valencià i la resta en castellà o en anglès. I es dona la paradoxa que el legislador diu, doncs anem a fer això. I en infantil i primària podran fer immersió lingüística en anglès el 25% en zona castellanoparlant. I així, en la zona valencianoparlant, no. Aquest experiment, m'imagino que motivat per les segones residències que hi ha en la costa. I ara ve la cosa més forta. Sabeu què suposa aquesta llei? Aquesta llei, tal com està plantejada en aquests percentatges, suposa la destrucció del valencià en zona litoral i urbana, que és on viu la gent, on viu la població del País Valencià, la majoria de la població del País Valencià, i la destrueixen en l'interior castellà. Sols es queda un reducte rural, folclòric, arreu de les comarques del País Valencià. Això és el que pretenen fer en aquesta llei. Perquè està dissenyada específicament perquè a Xàbia no hi hagi cap unitat de valencià. Xàbia. Perquè en Alfàs del Pi no hi hagi unitats de valencià i després en l'aplicació del districte únic el que van a provocar és que l'aplicació del districte únic, concentració de l'alumnat, doble segregació, concentració de l'alumnat de valencià en una sola escola i la resta de castellà en les altres escoles. El districte únic és renovable any a any, anirà movent-se i aquesta segregació anirà aprofundint-se. I hi haurà una categorització de l'alumnat de castellà en les escoles on es dona castellà i l'escola de valencià ja no admetrà més alumnes perquè no en poden vindre, perquè ja està a tope.
I això és el que passarà. Això és la filosofia d'aquesta llei segregadora, fascista, ultradretana, que no té res a veure amb el que estipula les organitzacions internacionals d'educació que estan reconegudes i de renom. I amb això crec que ja és suficient. Gràcies. Moltes gràcies. És el torn de Carolina mateixa, de Carolina Carbonell. Bé, hola a tots. Primer que res, moltes gràcies per convidar-me. Per convidar a l'escola, realment. Jo només soc la seva portaveu. I bé, vinc a explicar un poc com estem patint i com veiem que patirem la proposta de llei que tenen pensada. Bé, el Romeral, des de l'AMPA del Romeral el que veiem és que les nostres necessitats no formen part de les prioritats de l'administració local. El Romeral és una escola molt gran i té moltíssimes unitats, presenta uns dèficits importants en les seues estructures. I ja fa un any que estem lluitant per aconseguir que les administracions es facin càrrec de millorar les nostres instal·lacions. Una de les manques més importants que hem notat és la tanca que tenim a la nostra escola. És una tanca totalment deficitària, conseqüència d'aquest estat és que hem patit 5 robatoris al llarg durant tot aquest any lectiu, durant el 2023-24. L'últim va ser el passat dia 30 d'abril, en el que vam patir una gran pèrdua econòmica. Perdoneu. I bé, perdoneu, però m'ha perdut. És molt evident que estem en l'oblit i que no tenen ninguna intenció de solucionar-ho de moment. De fet, a dia d'avui, avui he parlat amb la directora i continuem tenint més d'un full de coses per solucionar. Aquesta situació va ser a partir d'ara més greu, perquè ja, com heu comentat, el programa edificant va ser paralitzat. Aleshores, això s'agreujarà en el temps, no només afectarà la nostra vida quotidiana a l'escola. A veure, a nivell general, com ja tots sabeu, en Alcoi l'escola pública és minoritària. Només representa un 30% de l'oferta educativa. El 70% la copa l'escola concertada. I és minoritària, però ara en l'arranjament proposat ja no és que siga minoritària, sinó que a més està minoritzada. L'escola ha lluitat durant aquesta última setmana per manifestar el nostre desacord front a aquesta situació, perquè bé, som l'única escola que tenim un aula hueco, aleshores també està afectant a famílies que tinguen unes necessitats específiques. A banda, totes les polítiques proposades no només van afectar-nos a nosaltres com a escola pública, com a entitat, sinó també van a transmetre's al llarg de tota la societat. Si analitzem un poc les bases de les noves propostes polítiques, totes elles van encaminades per a minimitzar l'escola pública i maximitzar la concertada. La concertada, en principi, va néixer per a suplir la manca d'escoles públiques que teníem heretades d'una època molt obscura. Però la realitat ha sigut que en lloc de ser una cosa temporal, s'ha convertit en una normalitat. I a més, el que estem observant és que totes les polítiques van encaminades per a propiciar-la i ajudar-la. Si analitzem un poc, el districte únic, com ja heu comentat, però el districte únic a nivell d'escola
va a segregar-nos a tots, ja no per nivell econòmic, nivell cultural, a nivell d'ètnia, de procedència, de nacionalitat. És el primer pas per a una segregació. Després també el fet de paralitzar l'edificant també propicia que les escoles hi hagi una major diferenciació entre escoles públiques i escoles concertades. Si l'escola pública depèn única i exclusivament d'ajudes de l'administració pública, estem en una situació molt desfavorable perquè l'escola concertada pot fer front a aquesta situació mitjançant les seues quotes voluntàries. L'escola pública això no pot fer-ho. Aleshores ens trobarem en diferenciació d'escoles d'èlit, si ho volguem dir, no d'èlit, però en unes instal·lacions meravelloses, a més subvencionades amb diners públics. Això realment és, com diria jo, és una situació econòmicament injusta. Per altra banda, quina altra tenim més de les coses meravelloses que ens han plantejat? És un pla totalment segregacionista. No només ens volen segregar a nivell social en escoles, també ens volen segregar dins de l'aula. Ens segregaran fent ús de la llengua. Al Romeral hem calculat més o menys que hi ha un 20% d'alumnat de procedència estrangera. Finalment, si no som capaços de transmetre la importància de la llengua, ells van a decidir estudiar en castellà i al final es convertiran en aules gueto, on tindrem tot l'alumnat procedent estranger i després el local. Per una altra banda, què més volia dir? Vull dir tantes coses, no sé si em donarà temps. L'ús de la llengua, sí, estem modificant. I ja per últim, com pot afectar això, com afectarà a la societat? Evidentment, el que afecta a l'escola afecta directament a la societat. Aquestes lleis o aquestes propostes de llei realment són pedagògicament negatives perquè ens segreguen, no eduquen en pluralitat, no eduquen en una realitat i el que fan és evidenciar les diferències entre les persones. Quan realment les diferències no poden ser una eina de confrontació, sinó són una eina d'unió, perquè la diferència ens fa més forts, com a societat ens fa créixer més. I bé, què podem fer ara? Realment no ho sé. Pense que l'escola pública necessita unió. No podem lluitar les nostres necessitats de manera individual. Si el Romeral té un problema, necessitem de l'ajuda de la resta de les escoles públiques, perquè units tenim molta més força. I espero que en tot aquest moviment que estem fent des del Romeral aconseguir tindre el suport de la resta d'escoles i poder arribar més lluny. Bé, no sé si he contestat tot. Gràcies. Si us sembla, Diego, Irene, que vull... Bé, crec que s'han comentat ja moltes coses que són molt rellevants. Crec que queda molt clar la necessitat d'aquestes mobilitzacions, d'esta vaga que està convocada per a demà. Natàlia i Xavi han assenyalat els motius fonamentals pels quals s'està convocant tota aquesta moguda, però em pareix molt interessant el que ha concretat Carolina, perquè al final totes les polítiques que porta a terme la nostra conselleria es concreten en situacions específiques que van a viure famílies molt concretes i xiquets a les aules. El que pretenen fer al Romeral, el que pretenen deixant d'habilitar
eixa unitat no deixa de ser una manera de, a futur, reduir l'alumnat que hi hagi al Romeral i, per tant, justificar futures retallades que vagin incrementant eixa situació deficitària que desitgen per a la pública. Ho ha explicat Carolina, si nosaltres no apostem fermament per una educació pública, el resultat no és un altre que una societat més i més segregada. No només per les polítiques lingüístiques que volen posar en funcionament, que seran totalment arrasaran en tot el que s'ha avançat en aquests últims 41 anys des de l'aprovació de la LUEF. No només és això, sinó que la pròpia degradació de la pública ja suposa una segregació. Aleshores, jo crec que és molt important que exigim que recursos públics vagin a l'escola pública, perquè és un servei públic, els xiquets i xiquetes tenen dret a tindre una educació pública, de qualitat, laica i en valencià. I hem de defensar això, ho hem de defensar per damunt de tot. Eixa concreció que ha fet Carolina en el Romeral, jo crec que quan mirem al COI trobem situacions que ens fan saltar les alarmes. Pel que fa a les qüestions d'infraestructura, evidentment el Romeral està patint la necessitat d'aixes intervencions, l'Andreu Sempere també, millor quasi que ho expliqui Diego, perquè ell ho coneix de primera mà, però també, per exemple, l'escola d'adults també necessita d'aquesta intervenció, o la pròpia escola d'idiomes, o el Pare Vitòria. Els centres educatius estan necessitats d'inversió. Sense aquesta inversió, els propis centres educatius del COI estan mancats d'unes instal·lacions realment dignes. Però no és només la situació de les instal·lacions, sinó també si ens fixem en la localització mateixa dels centres públics. El fet que els centres públics en el COI estiguen majoritàriament localitzats als afores de la ciutat també té una intenció i té conseqüències en l'elecció d'algunes famílies a l'hora de triar una escola o una altra. Tot això està planificat i respon a una idea de convertir, fer com dos nivells o dues esferes dins de l'educació. I per últim, s'han assenyalat, tenim molt clar la supressió que pretenen, que esperem que no, però tot apunta a que són les polítiques que volen posar en marxa, la supressió que han proposat en el Romeral, però ja coneixem que van a suprimir 4 grups d'alemany a l'Escola Oficial d'Idiomes d'ací. O sigui, no es tracta de que van a suprimir-ne arreu del País Valencià, és que concretament així al COI l'alemany queda en una situació molt precària, deixant molt complicat la continuïtat de poder estudiar l'alemany així. Aleshores, aquestes concrecions que veiem en el COI responen a tota una sèrie de polítiques privatitzadores que volen desmantellar la pública, així en general, que qualsevol recurs que pugui anar a la privada van a posar-lo en marxa, i ahir veiem les retallades explícites, tot i que ells fan servir un llenguatge de manera molt cínica, parlant d'optimitzar, parlant de racionalitzar recursos, justificant-se en la baixada de natalitat. Tota la justificació i el llenguatge que fan servir, parlant de llibertat educativa, en el fons implica retallades que veiem a no res que el pares a mirar. La xarxa llibres queda molt dificultada precisament per la implantació del model educatiu que volen posar en funcionament. Com que no es garantís un projecte lingüístic de centre, això dificultarà que la xarxa llibres pugui mantenir-se. Les estades a l'estranger, bé, totes les retallades que hem assenyalat. Però després cal posar damunt de la taula i fer molt d'èmfasi en que no és només allò que diuen explícitament, sinó el que hi ha per baix. Han anunciat la gratuïtat de l'escolarització de 0 a 3 anys, però han anunciat que serà gratuïta, no que serà pública. I això cal tindre-ho molt en compte, perquè el que estan dient és que van a concertar pràcticament 2/3 de l'escolarització de 0 a 3 anys, perquè la xarxa pública no pot absorbir la quantitat de xiquets i xiquetes que estan en aquesta edat d'escolaritzar-se. Només comptem en 52 escoles de la Generalitat, escoletes públiques de la Generalitat, i en 245 municipals. Les altres 544 són privades. Per tant, estan dient, anem a pagar aquesta escolarització, però anem a pagar quasi 2/3 d'aixòs 126 milions d'euros que han anunciat a escoletes privades, amb la qual cosa tu ja estàs escolaritzant en primera instància els xiquets en la privada i no necessàriament, però ja pot ser, això marca una futura escolarització en primària, en secundària i fins i tot en batxillerat, perquè sabeu que el batxillerat, de manera sorprenent, també està concertat, en alguns llocs. Aleshores,
hem de parar molta cura a aquestes polítiques que anuncien de manera, diria que quasi molt intel·ligent, fent servir el llenguatge, perquè el que fan és vendre'ns una idea que realment no respon al que després posen en funcionament. Cal explicar molt. Jo aquests dies que hem estat fent assemblees en molts centres, hem estat passejant-nos per molts centres explicant i repetint totes les reivindicacions que des de la Plataforma per l'Ensenyament Públic i des de l'STPB hem intentat portar a les escoles, als instituts, he insistit molt en que cal explicar. És a dir, jo vos explico ara tot el que puc, però vosaltres ho heu d'explicar als vostres companys, i ho heu d'explicar a les famílies, i ho heu d'explicar a la gent, perquè la gent ha de saber què està passant. Perquè si no pareix que sigui una reivindicació molt particular, molt individual, una reivindicació gremial o d'uns pares concrets que en una escola puntualment van a retallar, però no, això té un propòsit a nivell social, el que passa en l'escola, com ha dit Carolina, té implicació directa en el que seran les nostres societats, i el que són ja, però en el que seran les nostres societats del futur. Si tenim escoles que segreguen i que no representen realment una societat diversa, el dia de demà tindrem una societat que serà molt més complicada. I bé, crec que més o menys hem explicat els motius fonamentals, però per a mi, personalment, em resulta molt alarmant la pretensió clara d'aniquilar la llengua. Deia Xavi que anem a tornar 41 anys enrere, que anem a anar darrere 41 anys, però és que jo crec que no és que anem a anar 41 anys enrere, és que la situació va ser molt pitjor, perquè el context d'ús social del valencià no té res a veure amb l'ús social del valencià fa 41 anys. L'ús social del valencià ara mateix està en un nivell molt crític. Les polítiques educatives que volen portar endavant implicaran segurament una situació de no retrocés. I això ho hem de tindre molt clar. El que no lluitem ara potser serà impossible de recuperar en un futur, perquè desmantellar l'educació pública en un any que no arriba, que estan en el govern, els està resultant molt fàcil, però reconstruir-la i reconstruir-nos pot ser molt complicat. Vaig intentar no repetir-me. No, que va. La veritat que us ho han explicat molt bé. Jo volia posar l'accent en 2 o 3 coses i si voleu parlar del COI també. A veure, en primer lloc, no anem a la vaga per les nostres condicions laborals. No anem a la vaga per demanar augment salarial ni per demanar reducció del nostre horari. Anem a la vaga per la dignitat de l'educació pública. Anem a la vaga pel valencià, anem a la vaga per la memòria democràtica, anem a la vaga per les infraestructures de l'educació pública i anem a la vaga en contra de les retallades. I jo crec que és suficientment important posar l'accent en això per a que la gent ens acompanyi. Aquesta, com deia Irene, no és una lluita dels professors i dels mestres o dels professores i les mestres només. És una lluita en la que ens hem d'involucrar tots. Jo l'altre dia, no he anat a tantes assemblees com Irene, pobra, però sí que l'altre dia vaig estar en Alacant, en una assemblea molt interessant en la que parlaven sobre les conseqüències que tindrien aquestes lleis antieducatives del Partit Popular i de Vox en el dia a dia, com la seva implementació faria desaparèixer el valencià en una ciutat com en Alacant, imagineu-vos, com faria que la immigració es concentrara en l'educació pública mentre que les classes mitjanes intentarien accedir a la concertada i anar a determinats centres. Parlaven que la reducció o les retallades en les unitats provocaria que els seus centres cada vegada aneren sent més subsidiaris de la concertada i jo els vaig dir, em dóna la impressió de vindre del futur per a parlar-vos i per això m'he posat avui la samarreta del DeLorean perquè me'n recordava d'això, ostres, és que en Alcoi això ja ho estem vivint, és que no ha fet falta que arribara el Partit Popular en companyia de Vox, per a que tinguem aquesta situació. Fixeu-vos, abans deies que vivim una situació totalment aberrant, aquesta sí, en la que el 70% dels escolars de primària i de secundària van a la concertada i a la pública en són menys del 30%. La mitjana al País Valencià és un 25%, les dades són del 2021, la mitjana és d'un 25% en la concertada i un 65% en la pública i la resta n'hi ha un 8-9% en la privada. És just al contrari. Són dades a nivell general
aquestes que us deia són dades del País Valencià, fixeu-vos com estem en Alcoi. I després, dues qüestions. La veritat és que no sé si vau tindre l'ocasió l'altre dia de vindre a la presentació del llibre de Moisés Pérez que va presentar Mauro, en el que parlava del negoci de les aules, però si no l'heu llegit, jo us recomano que el llescau. És un llibre dens, però n'hi ha moltes dades. I tirant del fil, a més, fa referència a molts treballs que no coneixia i que diuen coses molt interessants. Una, que li comentava a Sandra aquests dies, és la insatisfacció de les mares i els pares de la concertada. És molt interessant, les dades són de l'INE i ja tenen un temps, jo crec que són del 16, però és interessant veure com el 37% de les mares i pares de la concertada optarien per un altre model educatiu per als seus fills i les seves filles, un 37%, mentre que en la pública, diguem-ne que aquesta insatisfacció només abarca el 30%. És cert que la majoria voldria optar per una privada, és un quiero y no puedo, però sí que és molt interessant que n'hi ha un percentatge important, més d'un 10% dels que van a la concertada que els agradaria anar a la pública. Fixeu-vos, això de la llibertat d'elecció és mentira, lo de la demanda és mentira. Quan estem parlant d'aquests percentatges del 25-65 i n'hi ha un percentatge important que voldria anar a la pública. És més, això ja ho sabem tots, per anar a la concertada has de pagar. Diuen que no, que és gratuïta també, però n'hi ha que pagar. A veure, l'educació ens costa diners a tots, això també és cert. Aquestes dades encara estaven més desfasades, però deien que cada xiquet per curs escolar als pares i les mares ens costa 800 euros en la pública i el doble en la concertada, o pràcticament el doble, són 1.550. Jo crec que les dades no sols estan desfasades, sinó que n'hi hauria que ajustar-les perquè des de la xarxa llibre en la pública encara ens costa menys perquè no hem de comprar llibres i molts de la concertada no participen. I no és que hagin de comprar els llibres, és que ara han de comprar un ordinador o han de comprar una tablet o han de comprar no sé què. La bretxa aquesta, o l'iPhone o el que siga. Així que la bretxa entre el que costa l'educació pública i el que costa a les famílies l'educació concertada cada vegada és més ampla. Per tant, estem fent una segregació, com dèiem abans, per qüestions econòmiques, purament econòmiques. Una primera selecció. Diran, pots triar el centre que vulguis, ara si vens així, prepara com a mínim 1.600 euros, veritat? Perquè ja sabem que la concertada té un doble finançament, o jo diria, amb les referències que feia, un triple finançament. Fixeu-vos, la concertació és un acord entre una empresa privada, ja sabem que les empreses privades aquestes són totes catòliques, o pràcticament totes catòliques, Alcoi, totes catòliques. Un acord entre una empresa privada i la Generalitat. Arriben a un acord de, a canvi d'uns diners, prestar un servei. Quin és l'altre finançament? El de les famílies, ja ho sabem, n'hi ha un repagament. Els obliguen a abonar unes quotes que són il·legals, però que si no vols, vés-te'n a un altre centre. I el tercer finançament, a través dels ajuntaments. Nosaltres sabem, ho hem vist, vivim en Alcoi, hem vist com des de l'Ajuntament d'Alcoi s'han pagat reformes de teatres de col·legis concertats. Hem vist com s'ha finançat també espais esportius en centres concertats, com es paga el lloguer d'aquestes pistes moltes vegades. I després, aquests diners que són en teoria per al manteniment de les escoles públiques, després diu el regidor que n'hi ha que repartir-los entre totes les escoles. En quines escoles? 9 de la concertada, quan parlem de primària, 9 de la concertada i 4 de la pública. També està el Tomàs Llàcer, d'escola especial, però si parlem només de primària, aquest és l'equilibri. En secundària, l'equilibri és encara pitjor. Les mateixes 9 ofereixen secundària, mentre que només tenim 3 instituts. I com aconsegueixen? Espereu, tinc que acabar ja o... Deia, com pot ser? Pagues més pel mateix servei. Això també és molt interessant, perquè tots els estudis diuen que els resultats acadèmics no depenen del centre al que vas. Els resultats acadèmics, malauradament, depenen del teu entorn familiar. Si tu vius en una casa en la que hi ha un determinat nivell cultural, acadèmic i econòmic, sobretot, tindràs uns bons resultats de mitjana, i si tens dificultats,
per desgràcia, els resultats seran dolents. I això serà així, vagis a la pública o vagis a la concertada. De fet, l'única que compensa aquestes desigualtats, l'única que és democràtica és la pública. Clar, però si anarem tots a la pública, però amb els percentatges que tenim així. Així que com convencen a una família de que pagui el doble per un servei que és igual, de bo o de dolent, perquè té els mateixos resultats, i damunt estàs insatisfet? No ho diuen, perquè quan pagues moltes vegades et costa reconèixer. Com els han de convèncer? Irene ha apuntat algunes de les estratègies. El tancament de les línies, per suposat, però també enviem els col·legis a la perifèria. Ostres, que així ho hem vist. Tancament de col·legis, barris que no tenen oferta pública. En el centre d'Alcoi, n'hi ha que recordar-ho, no n'hi ha... Mira, ara que veig un alumne del Verge de Giris, en el centre d'Alcoi no tenim col·legis públics, veritat? És que quan van tancar l'Auxola diuen que en compensaven amb l'Horta Major, però heu pujat a diari Isabel la Catòlica, ara pugen una vegada només, però quan puges 2 vegades, veritat que no és senzill, o el Miguel Hernández, jo crec que és el més evident i a més és el mirall on heu de mirar-vos. I aquestes són les conseqüències que tenen la desaparició d'una línia en infantil, que és el que va passar en el Miguel Hernández ja fa anys. Però a més, recordeu, més de 25 anys en barracons i a l'hora de construir el centre, al barranc, ben lluny, que no estiga cèntric en el barri, no siga que hi acabe amb l'Andreu Sempere. Si és que no té cap secret. Mireu, és cert que totes les infraestructures educatives de la pública en Alcoi necessiten millores constants, perquè si no passa el que passa en l'Andreu Sempere. Però és que en l'Andreu Sempere portem 20 anys. Els alumnes en diuen 21 ja? I dic, 21. 20 anys portem esperant la reforma. I per què en l'Andreu Sempere i no en el Pare Vitòria o en Cotes Baixes o en Batoi? En Batoi és diferent, no és de secundària. Però per què en l'Andreu Sempere? Perquè vivim en l'únic barri, perquè estem en l'únic barri on hi ha 2 centres concertats que tenen concertat el batxiller. És que si tinguérem un Andreu Sempere en condicions, amb un projecte educatiu xulo, que ja el tenim, però amb unes instal·lacions que valgueren la pena, el negoci a la Salle i a Sant Roc ja s'havia acabat. Posem-li nom i cognoms a aquestes qüestions. És tot el negoci dels seus amics. No us equivoqueu. Sí, és de veres, acompanyat del valencià, acompanyat del nacionalcatolicisme, que li deia avui al de Vox. Clar, perquè n'hi ha que acompanyar-ho això de mesures ideològiques i n'hi ha que satisfer aquestes bogeries de Vox, però al darrere el que hi ha és afavorir el negoci. Lo de les escoles oficials d'idiomes és que és tan clar, és vés-te'n a una acadèmia. Els estan dient a la gent, vés-te'n a una acadèmia. Per cert, l'euskera. S'han carregat l'euskera en totes les escoles oficials. És que el món bèstia. I la filosofia en quart de l'ESO, per acabar amb això. Gràcies. Gràcies als 4. Ens queda un ratet per al debat. Si vosaltres voleu dir alguna cosa. A mi sí que m'agradaria, perquè heu parlat de moltes coses, heu parlat de condicions, d'infraestructures, de condicions laborals, també de llengua, d'eines ideològiques del valencià, de la manca d'inversió. A mi sí que m'agradaria incidir, escoltant-vos, si aquesta qüestió de les quotes, que sí que n'hi ha estudis més recents que parlen d'uns 600, 800 euros de quotes il·legals. A banda d'una eina ideològica, és una eina, em parlava Diego d'ajudar els amics, però realment és una eina de disposició de classe. És una eina de treure recursos de la classe mitjana i la classe treballadora per oferir-los als amics només, sinó a la classe alta. És a dir, perquè en aquests diners que nosaltres estem regant a l'escola concertada són pagats per els xiquets que ni van ni les escoles concertades volen que vagin a aquestes escoles. I això ho hem de tindre també molt present. A mi sí que m'agradaria preguntar-vos fins a quin punt podem buscar solucions. Us he preguntat com... Espereu que estic constipadíssima i ara... Fins a quin punt podem buscar solucions, fins a quin punt nosaltres, com quan Marçà, quan encara tenia ganes de canviar alguna cosa, va llevar algun concert de batxillerat i l'associació d'escoles concertades li ho van tirar enrere, ni van fer una demanda jurídica i ho van treure així. Si nosaltres, si des dels sindicats heu pensat que això nosaltres ho podem fer també, si tenim eines jurídiques per a fer-ho. I l'altre també pensava, quan parlava sobretot Xavi, Xavi també Irene ha parlat molt de la llengua, d'aquesta desaparició de la llengua, si podríem retornar
sé que no és la mateixa situació, té raó Irene, però aquestes eines o almenys a fer relat sobre els èxits que van aconseguir els mestres de la pública, els mestres també de moviments de renovació pedagògica que volien treballar en valencià, però no només volien treballar en valencià, sinó que volien oferir una educació de qualitat i que anava molt lligat a oferir una educació de qualitat amb el valencià. Si estem en disposició de fer això, si tenim les eines i els recursos suficients per a poder fer això. Jo no ho sé, per això vos ho pregunto. He donat classes en magisteri molts anys i estic molt preocupada també. És a dir, si això ho podem fer. I ja està, no sé si teniu preguntes des del públic i si voleu fem una ronda i que ells després en parlen. Gràcies. Ahir i després. Hola. Res, jo em preguntava si tot això és tan greu que ho és. I es veia vindre més o menys. Penso que està molt bé fer una vaga d'un dia, però no sé si no és una qüestió més simbòlica que altra cosa. I jo me pregunto si no és possible fer una vaga indefinida al final de l'avaluació, per exemple. O sigui, realment generar una pressió com per a que tinga unes conseqüències. Perquè fer una vaga un dia, sí, ens escoltaran, serem o no en les notícies, però si no hi ha accions jurídiques o hi ha alguna altra acció, com plantejaves, des del professorat i la ciutadania, igual en compte de plantejar una vaga d'un dia, plantejar una indefinida en una època complicada, com és en les avaluacions, per exemple, o a l'inici de curs, que no comencen les classes, o en algun moment que realment hi hagi unes conseqüències administratives, polítiques, judicials, no sé. Això és el dubte. Jo simplement voldria fer-vos dues preguntes només. Una és, des del punt de vista de sindicats, va ser encertat allò de llevar les línies? És a dir, jo me'n recordo que fa molts anys, en la nostra època, diguem, la coordinadora pel valencià, les escoles i demés, els mestres, els pares, anaven pels barris dient-li a la gent que s'apuntara a les línies en valencià. I fem un esforç molt gran d'activisme per omplir les aules i reivindicar-les i demés. I jo, la veritat, estic molt fora de tot l'ambient d'aquell, però vaig estar participant en l'AMPA, en aquell entonces el Miguel Hernández, i és un tema que jo no he tingut mai clar, si a l'haver-les llevat ha millorat o ha empitjorat la situació. Vull saber un poc la vostra opinió, que és la que a mi em valdrà. I després, que esteu manejant-se per les escoles i per els instituts, com està l'ambient? Perquè en la societat, en realitat, en la majoria de les mobilitzacions, tenim prou dificultats per a convocar a gran, diguem, participació per part de la gent. I aquest és un tema fonamental. A més, vos agraeix moltíssim tot el que esteu fent per defensar l'escola pública, perquè de veres és el que més necessari tenim, l'educació, el més necessari per a construir una societat igualitària, justa i demés. I vos agraeix molt l'esforç que feu, solidaritat des de totes les escoles públiques al Romeral en aquests moments, però va més enllà, com tu has dit, és a dir, va més enllà de tot això. I aquestes són les dues preguntes només. Bueno, demanar disculpes per haver arribat tard, perquè també coincidia en la concentració de Palestina i algunes d'ací estàvem allí, però pensava que quan arribara sí estaria la sala plena. De veres que m'ha decebut prou, perquè pensava que ens interessava molt més aquest tema i que serien capaços d'arrossegar a més gent. Per desgràcia, segur que el dissabte allà de l'Alcoià no estarà tot ple. Bé, ens centren en això. Diverses cosetes. Una, de quina manera, perquè ara estem parlant de què passarà de futur en la llengua, però a mi em preocupa molt inclús què està passant en el present, perquè jo no estic a les aules, però jo tinc un fill en segon d'ESO i una filla en cinquè de primària. En primària sí que sé que el tema de la llengua està prou normalitzat i sí que es parla valencià, però jo li pregunto al meu fill i li parlen pràcticament tots els mestres, fan les classes en castellà. Jo no sé si això hi ha algun control, com es pot fer o si s'està fent alguna cosa, perquè si ja està passant ara no vull imaginar-me què passarà després. Simplement que ho tindran legalitzat, normalitzat o com vulguem dir-ho.
Després, una altra qüestió és que jo veig ara el Romeral i és que sembla que fa molt de temps, ja no se'n recordem, però com vos dic, el meu fill que està avui en segon d'ESO vam ser la línia que va acabar el Miguel Hernández en 3 línies, vam ser l'últim curs. En el 13-14, vull dir que és que el Partit Popular ha reprès allò que es va deixar en la darrera legislatura que va estar governant. En el 13-14 van eliminar la línia del Miguel Hernández gràcies al professorat i a l'equip directiu i a l'equip docent d'allí del Miguel Hernández la van mantindre durant 10 anys sense haver-li autoritzat repartits els xiquets en 3 línies i sí que ells la van tindre, a partir d'ahir van acabar 3 línies, però ja mai més han hagut 3 línies. Un col·legi, un centre, estem parlant de centres que necessiten reformes, un centre nou i un centre en capacitat, ja l'ha perdut. I jo crec que això està donat per perdut, que ja mai l'anem a recuperar. Per tant, és que em fa molta pena pensar en què va passar el mateix al Romeral. Per tant, es va mobilitzar, es va manifestar i malauradament no aprofita de res. Així que, us dono ànims, però un poc si hi ha alguna manera de fer alguna cosa per a poder aturar. Sí, jo crec que... Jo volia fer una pregunta. Ah, clar, pregunta. Ja, és que és un poc raro, no? Jo sí que recordo, per exemple, fa uns anys, quan jo estudiava, que sí que es va donar això de la primavera valenciana i sí que n'hi havia molt de moviment de l'alumnat. Jo no sé com estarà el tema del moviment de l'alumnat ara mateix als instituts. I també soc alumna d'una escola oficial d'idiomes, se m'he enterat tots de les retallades que van a fer així al coll. I, de fet, abans d'enterar-nos de les retallades, vam passar una enquesta a tot l'alumnat preguntant si els pareixia bé o no que s'incorporaran algunes classes online. Clar, la gent que treballa, té fills i tot això, ho van veure com un missatge en plan de «Uau, l'Eden», no? I, clar, i poca gent se va plantejar que això després anava a desembocar en unes retallades. I llavors jo no sé si això se sabia d'abans dels sindicats i com anava a afectar, perquè clar, els professors tampoc poden fer algun comentari però intenten ser imparcials en aquestes coses, no? I ja està. Gràcies. Val. Crec que moltes de les coses que s'han preguntat en realitat estan entrellaçades entre si i com que vaig intentar ser breu, no? Però, per exemple, tu plantejaves si existia alguna possibilitat que des dels sindicats diguem que es denunciara estos copagaments que hi ha en la concertada. I també assenyalaves aquesta sentència que va haver quan l'antic conseller va pretendre en un moment donat llevar el concert a alguns centres. Crec que n'hi ha que anar molt en cuidado. No dic que no es faça, però crec que hem de ser molt prudents i fer-ho molt bé perquè si no creem jurisprudència que ens va a la contra. En el moment que hi ha una sentència que ens va a la contra del que nosaltres desitgem, tenim un problema que s'agreuja. Aleshores s'ha de fer molt bé. De fet, un poc per ahir també s'està treballant, per exemple, des del sindicat, per veure com es pot denunciar la proposta de llibertat educativa, perquè entenem que pot contradir altres normes que estan vigents. Però s'està treballant molt bé precisament perquè no volem tindre sentències en contra. I això ho enllaça molt en la pregunta que feia Sergi. Sergi preguntava si quan es van eliminar les línies, que va haver opinions encontrades, perquè per un costat hi havia aquesta idea d'intentar precisament que les línies no segregaren, perquè d'alguna manera també les línies estaven segregant, tot i que és de veres que a nivell d'ensenyament i ús del valencià estava propiciant un molt bon ensenyament i una molt bona competència dels xiquets que anaven a la línia en valencià, és de veres que constituïen també un element segregador en segons quins contextos. I aleshores va haver aquesta proposta de l'antiga conselleria que bé, la proposta inicial, diguem que era més ambiciosa i sí que pretenia un percentatge en valencià, com a mínim en les zones valencianoparlants, que garantia que l'ús del valencià no retrocedirà. Però precisament perquè es va estipular des del Constitucional que s'havia de garantir un 25% en castellà, ahir és on hi ha aquesta nova proposta de plurilingüisme implicava un retrocés en l'ensenyament en valencià en aquells xiquets que havien estat escolaritzats en la línia fins al moment. Aleshores, si compares l'escolarització dels xiquets en la línia en el que finalment va ser l'aplicació del plurilingüisme, va ser un retrocés per a l'ensenyament de la llengua. En aquests xiquets en concret. Aleshores, va ser positiu o negatiu?
jo crec que les intencions, vull pensar que eren bones, el resultat final, jo crec que l'ús del valencià ha pegat una davallada molt forta en els últims anys. Comentàveu que en primària sí que noteu que els alumnes sí que tenen aquest ús del valencià prou habituat, és totalment normalitzat, però en secundària no passa. És que la conselleria tampoc està posant, a més enllà de les qüestions estrictament curriculars, no s'estan posant els mecanismes necessaris per a comprovar que realment l'ús vehicular que es fa de la llengua es correspon al que està estipulat en el projecte lingüístic de centre. Però és que no ho hem comentat, però la nova llei de llibertat educativa, de l'arraconament del valencià, suposa eliminar el requisit de C1 de valencià als professors d'ensenyaments artístics, de formació professional i també per a inspecció educativa. És a dir, la nova conselleria té molt clar que el requisit del valencià no té ninguna importància perquè l'ensenyament vehiculat en valencià no li atorguen ninguna validesa. Ells estan anunciant a bombo i platillo que la gent podrà demanar comissió de servei sense el C1 de valencià a zones valencianoparlants, amb la qual cosa no garanteixen que fins i tot en aquells pobles en els que es mantinguen les línies en valencià, que seran pocs, molt pocs, perquè els percentatges que es marquen són molt exigents, no només desapareixeran les unitats en valencià en la costa o en les grans ciutats, com assenyalava Xavi, també desapareixeran de molts dels pobles d'interior, perquè els percentatges són molt exigents. Per tant, ells estan dient que deixaran vindre en comissió de servei a gent que no té el C1 de valencià. I si cauen en una escola on les unitats s'han de vehicular en valencià, no podran garantitzar que es vehiculen en valencià. I no ho poden garantitzar bàsicament perquè es dona igual. Es dona absolutament igual. Com no té més centres? Jo m'he passejat, no he arribat a 62 centres que porta de les comarques, però és 57, 58 pels quals he pogut passar, he trobat coses diverses. He trobat centres molt mobilitzats, professorat, mestres que estan molt compromesos i que comprenen que això és un atac frontal. Un atac frontal a l'educació pública, perquè Diego ho dia en la seva intervenció. Al final disfracen, volen que d'alguna manera la qüestió del valencià oculte altres coses que són molt rellevants, perquè saben que la qüestió del valencià té una part de la societat que sent rebuig directament cap a la llengua. I només de veure mobilitzacions que exigeixen i posen per bandera el respecte a la llengua, ja saben que una part de la societat ja no va empatitzar en aquestes mobilitzacions. Però és que en aquestes mesures que estan posant damunt de la taula, per darrere del valencià està tot aquest intent de desmantellar la pública. I acabe ja molt breu en el que comentaves de la vaga indefinida. Nosaltres, com a sindicat, les decisions sempre les prenem de manera assembleària, sempre. Sempre. Són les assemblees comarcals primer, després les intercomarcals de cada província i després a nivell de País Valencià. I les propostes que han eixit eren anar endavant en la vaga d'un dia. És de veres que hi ha part del professorat que comenta això i que pensa que realment perquè una vaga tinga incidència hauria de ser indefinida o com a mínim més d'un dia. Però també entenem que pot haver part del professorat que una vaga d'un dia la pot fer, la vol fer i la farà, i de més dies és possible que li costi més, perquè la gent ha de saber que fer vaga té unes repercussions econòmiques en el professorat, que hem de tindre molt clar que la gent està implicant-se emocionalment a nivell organitzatiu, a nivell d'energia i també econòmicament quan fa una mobilització o fa una vaga. Aleshores, jo estic d'acord amb tu en que una vaga de més dies segurament tindria un impacte més gran i seria més important que la qüestió simbòlica d'un dia, però ara per ara la mobilització que així és eixa crec que l'hem de recolzar. Si més endavant ixen altres, estarem ahí per a recolzar-les. I esperem que demà siga un èxit la concentració en la plaça de davant de l'Ajuntament i la manifestació per la vesprada. I crec que, no sé si hem dit alguna cosa més, però... Bé... No, estic d'acord per temes de qüestions econòmiques, però també històricament existeix la caixa de resistència, que d'alguna manera seria interessant un poc replantejar-ho, que d'alguna manera en lluites obreres, mineres, és una qüestió que sempre ha estat molt present i que, econòmicament, generalment, el professorat sempre gaudeix, en teoria, d'una certa millora front a altres fronts obrers, però potser si per a aquestes famílies fos realment una problemàtica no seria gens mal poder plantejar entre totes generar una caixa de resistència per a professorat que no s'ho poguera permetre.
Bé, estic d'acord, és una de les qüestions que també hem parlat a la UGT, en el sindicat. Seria interessant el que acabes de dir. I a més, com deia la companya, és la primera mobilització. Hem de continuar treballant per mobilitzar a tot el professorat per a futures mobilitzacions, que això és el més important, perquè aquesta és la primera. Hem d'explicar, com ha dit la companya, hem d'explicar el que van a fer, el que volen fer. I el professorat ha de ser conscient del que està passant, no? És important, sobretot, tindre en compte una cosa que és fonamental. Aquest govern d'ultradreta, la paraula inclusió no la vol veure. Ells segreguen. No costa ni un gallet segregar. La inclusió significa recursos, diners. I això és la clau. És un dels punts de les reivindicacions de la vaga. Els recursos per a la inclusió. I quan parlem de recursos per a la inclusió, estem donant-li la volta a tot, perquè realment el que es pretén amb totes aquestes polítiques és no fer inclusió, és fer segregació. I això és la clau de tot, perquè la inclusió costa diners, necessita inversió, i s'ha d'apostar decididament, que ho saben perfectament els mestres d'infantil i primària que estan desbordats en molts centres educatius perquè no tenen els recursos suficients per a poder atendre la diversitat en l'aula. I això és una part molt important i no hem d'anar darrere d'ella perquè realment ideològicament van a per aquesta. I resulta, paradoxalment, que és el que les autoritats educatives mundials és el que estimulen, el que volen que això s'implemente, que és la inclusió el que s'ha de fer. I aquestes ideologies el que pretenen és el conflicte, que ho ha dit la companya, el conflicte, la discriminació i el conflicte per a poder sobreviure ells políticament. I això és el que hem de lluitar contra tot això, perquè és el que ens està passant. Realment, la clau està que són fonamentals. Quan es va aprovar el decret d'inclusió el 2018, aquesta és la política que s'ha d'implementar, la inclusió en recursos. I això és el que s'ha de fer, en recursos, per a que siga real. I això és una de les reivindicacions fonamentals. I bé, és de veres, estem preparats, sí, estem preparats. Tenim un professorat molt preparat per a poder continuar treballant per la recuperació de la llengua, per la normalització de la llengua. Sí, estem preparats. I el que ens planteja aquesta llei, com ha dit la companya, en qüestions de segregació segurament 100 anys. I en qüestions de llengua probablement en èpoques en què no hi havia cap regulació a favor d'ella. Efectivament, no sé quants anys, això podríem anar cap arrere, però ha posat una data, que és el que moltes vegades parlem quan parlem amb els companys, que és fins i tot preautonòmica o pre-llei d'ús i ensenyament de valencià, que és el que planteja aquesta llei que es vol implantar. I pel contingut que fa, és un atac no sols a la llengua, sinó també a la inclusió. I té aquests dos vessants perquè aposta per la segregació, perquè el privat concertat augmenta a través d'aquesta segregació el seu negoci, que és el que estava comentant el nostre company. Per tant, tots aquests elements estan amagats, com ha dit la companya també, i estic totalment d'acord, sota un missatge de màrqueting de paraules que trampa, que és la llei de llibertat educativa. En fi, Milei. Volia ràpid. Les línies, la vaga i què podem fer? A veure, les línies, mira, per aterrar en la realitat. Els meus fills van a l'Horta Major
i en les seues classes ja són majoria els migrants, té 2 línies el col·le i per tant fixa't que el que passaria amb les línies valencianes és que n'hi hauria una línia en valencià i l'altra en castellà amb els migrants i el que estaríem fent és segregar dins de la segregació. I en aquests moments les 2 aules la llengua vehicular és el valencià i de l'altra manera hi hauria valencià i castellà. A més, en secundària jo he treballat en alguns centres de la Marina i de fet aquesta era la realitat abans. Ja sé que n'hi ha debat i ja sé que hem endarrerit, però fixa't que aquesta sentència a la que feia referència era la sentència derivada de la legislació en Catalunya que ens va acabar afectant. Sobre buscar altres mesures, l'altre dia en CGT estàvem parlant de no avaluar. Igual no fa falta, no sé, què ens podria passar. Jo li posaria les notes als de segon de batxiller, que de fet ja li hem posat, als de quart de l'ESO, i a la resta, igual els deixem sense avaluar fins a l'any que ve. El que passa és que, clar, acabaríem pagant els xiquets i les famílies. I què és el que hauríem de fer a partir d'ara? Jo tinc clar el que no vam fer. El que no vam fer, malauradament, el botànic, i és fiscalitzar la concertada. Jo crec que tenien que haver posat l'accent ahir. Mira, Moisés l'altre dia posava un exemple. Moltes de les congregacions religioses no existirien sense el finançament públic directament. Parlava de les esclaves i deia que dels 40 milions que declaren, perquè eren de les poques que havien publicat les dades, dels 40 milions, 30 venien directament per les concertacions. I d'aquests 30 milions, una part se la transferien entre l'escola i la congregació. O sigui que, imagina't. Jo crec que a nivell del coll hauríem d'organitzar-nos. Dieu, la solidaritat entre escoles. A veure, en València i en Alacant tenen una plataforma per l'ensenyament públic i nosaltres la teníem, no? Jo crec que fa molts anys. La veritat és que aquesta vaga ha servit per a despertar-nos. Pensa que molta gent serà la seva primera vaga. Jo ja no recordo la darrera, no sé si va fer 10 anys, aquelles dels interins, les dels interins, que van tindre una repercussió. Quantes? Menys, perquè el 2017 i el 2018 van haver les d'interins. Les d'interins, per això dic que més enllà de les d'interins, que tingueren una mobilització important. Mobilització important, igualment. Una que vam amagar en fer i que després es va desconvocar. Per a rebaixar les hores lectives. Però sí, necessitem organitzar-nos, necessitem organitzar-nos a nivell local per a defensar a la pública i necessitem denunciar aquestes situacions, evidentment. Més enllà, perquè ens ha pillat, clar, és que a mi em dóna la sensació, no parlo en primera persona, però parlar en primera persona del plural si voleu, però em dóna la sensació que és, ja ho arreglaran, com que ara estan els nostres, això ho he sentit jo moltes vegades en els centres educatius, ostres, i ens ha pillat, doncs això, desorganitzats i sense les eines per a contrarrestar-ho. Una cosa, sé que jo soc moderadora soles, però llegia l'altre dia una entrevista que li feien a un sindicalista d'Euskadi arran de totes les vagues que han fet en l'H&M i que han aconseguit, vagues indefinides, i que han aconseguit èxits importants de millora de les condicions laborals, i posava molt l'èmfasi en això just que deia Diego, que ells tenien una xarxa construïda de fa molts anys de reconeixement mutu i que es coneixien i que per tant les caixes de resistència, com estaves dient tu, tenien sentit perquè es coneixien. Jo crec que això és molt important, que puguem recuperar aquesta plataforma. Ara Diego s'enfadarà perquè vaig a criticar la jornada contínua, però crec que la jornada contínua en la pública que fa que acabem a migdia i no ens reconeguem i no ens coneguem entre les famílies, entre ells, no ens ha anat a favor i crec que podríem anar recuperant aquestes xarxes, tant en la plataforma de l'ensenyament públic com en altres coses, perquè és que està tot tan relacionat, és una qüestió de classe, és una qüestió de racisme institucional també, i per tant potser sí que és un punt d'inflexió aquesta primera mobilització per començar i no deixar-ho més, encara que vinguen els que diuen que són nostres. Jo volia fer un incís sobre la vaga indefinida que proposàveu com a usuària. Bé, important també aquesta visió. Formeu part d'un servei públic molt important com és l'educació i crec que una vaga indefinida hauria de valorar la repercussió que tindria sobre l'alumnat, sobretot, perquè també aniria en detriment de la seva educació. I
a banda, també l'escola pública, com he dit abans, no és gens visible, també perquè tampoc ens deixen tindre eines com tenen l'escola concertada, que al final és una empresa privada que pot tindre pàgines web superxules, pot fer publicitat en qualsevol lloc, té visibilitat a totes les xarxes socials. Aleshores, hem de tindre també molt en compte les mobilitzacions que es fan des de l'educació pública, perquè probablement aniria en contra també. Un poc també com en la visió actual del valencià, de la llengua. Ara jo crec que hi ha prou rebuig cap a ella. I també, per el que preguntaves, que com està la llengua, per exemple, al Romeral, el que veiem com a família és que tot el professorat respecta enormement la llengua valenciana i en ningú moment es canvia de llengua quan es sol·licita un canvi perquè una única persona no el conega, no tinga aquesta facilitat d'expressió. I una de les coses que crec que no es fan bé és la política que hi ha quan rebem els migrants. No pot ser que quan ells van a tindre suport en la llengua se'ls pregunte quina llengua prefereixen, perquè aleshores som una llengua minoritària. Ells sempre van a decidir el castellà. I des de les escoles, vaig a posar l'exemple que tenim nosaltres a l'AMPA, fem classes específiques per a xiquets migrants gratuïtes per aconseguir... I també un punt molt important és que aquesta iniciativa no naix de la pròpia AMPA, sinó que naix per petició de la pròpia societat migrant que tenim a l'escola. I a mi em sap greu perquè no vam poder arribar a donar suport a tots els xiquets que necessitàvem. Més de la meitat es van quedar fora perquè només vaig trobar, l'AMPA va trobar un voluntari per fer aquesta integració. Així que em centrem molt en el tema de la llengua perquè és el que més plausible tinc. I bé, ja. Una cosa només sobre aquesta qüestió dels migrants. A veure, l'altre dia estava pel col·le i el director, i David li va dir a una mestra: la setmana que ve tens un alumne nou, ho dic per lo de la matrícula sobrevinguda. A veure, quan s'acaba el període de matrícula, la matrícula sobrevinguda és responsabilitat de l'Ajuntament. Per tant, ells són qui tenen les dades, no li han de demanar les dades a ningú. Què fan amb aquesta matrícula sobrevinguda? El que fan és enviar-los sistemàticament a la pública. I per què els envien a la pública? Doncs perquè diuen que n'hi ha places. Com n'hi ha places, doncs des del centre tu no pots negar-te perquè n'hi ha places. Però es va donar una situació en el col·le dels meus fills, en l'Horta Major, en la que van arribar més d'un germà i en un determinat nivell no hi havia places perquè ja estaven plenes. I llavors li va dir: no, tens que ampliar la ràtio. Imagina, perquè no hi ha places en ningú centre d'Alcoi. I llavors la resposta, jo crec que no estic desvelant res, que siga ningú secret, però la resposta des del centre va ser: vaig a cridar l'inspector i vaig a preguntar-ho, a veure si és cert que no n'hi ha ninguna plaça en ningú col·le de tot Alcoi. La resposta des de l'Ajuntament, i no fa falta posar-hi noms i cognoms, però va ser és que no puc enviar-los a la concertada perquè els cobren diners. Ja està bé, ja està bé. No és només les lleis educatives del Partit Popular amb l'ajuda de Vox, és el nostre govern municipal, el que està arraconant a la pública des de ja fa molt temps. Este govern i tots els anteriors, i això ho hem de redreçar, i ho hem de denunciar i posar l'accent. Igual que estaves explicant el de les necessitats de la llengua per a l'alumnat i per a les famílies. Aquesta és la manera que hauríem de tindre per a acollir-los. I des de l'Ajuntament no hi ha ninguna mesura per tal d'ajudar-nos, perquè quan tu agafes a un xiquet que t'arriben, dona igual en el nivell que siga, en tercer de l'ESO, i es matriculen, si és que no sabem ni en quin nivell estaven matriculats, perquè arriben en les circumstàncies que arriben. I llavors, quants ells tens? Tants a aquesta classe. I què fas amb ells? Que no tenim recursos, que no els podem atendre,
No és que no vulguem, al contrari, els volem atendre, però no n'hi ha més hores. Tu, si el tens en una aula amb 20, amb 30 o el que siga, no li pots dedicar l'atenció que requereix. Els has de traure per a tindre unes determinades hores, però al llarg de la setmana aquestes hores són les que ens queden i no en són massa perquè aquest any tenim més recursos, és de veres. Això sí que li reconec al Botànic, perquè després em digueu. Però estic segur que l'any que ve no tindrem aquests recursos i no són suficients perquè per l'ESPRA requereix que repassen ells i les famílies, perquè si no ho fem d'aquesta manera serà impossible. I d'ahir lo de retalls en les coses oficials d'idiomes, clar, és que això, i la situació en la que està l'escola d'adults, és que és racisme, és de veres. El racisme institucional és la paraula... I és important també el que diu Diego, perquè crec que així també, és a dir, és el govern del PP d'abans, és el govern del PP de Vox d'ara, i jo crec que també, i estic en Diego, és el govern municipal i com permet, perquè òbviament si som el 30% de la població escolar és que som menys i per tant perden menys vots, però és fonamental. Hem estat fent anàlisis, jo faig investigació, a vegades també en educació, i hem estat en poblacions on tenen per la vesprà programes en els instituts on barregen esport i suport educatiu. Així no n'hi ha cap. Hem estat en municipis on tenen un pla d'absentisme municipal. Així no sabem ni quin és el nivell d'absentisme. No sabem res. No sabem la matrícula viva, no sabem com es gasten els diners de manteniment, no sabem quin nivell de segregació n'hi ha. En Ontinyent ho sabem, en Elx ho sabem, en la Vall d'Uixó ho sabem, en Manises ho sabem. I així no ho sabem perquè no els importa. I ni ho sabrem. Per tant, també està bé que intentem barrejar les dues coses. Alcoi té una situació anòmala, totalment anòmala, que està a la contra de la mitjana espanyola i la mitjana valenciana, que a més no estem parlant d'una escola privada qualsevol, estem parlant d'una escola privada catòlica molt conservadora en alguns centres i que per tant això hauríem de posar mesures perquè no és l'escola que tenim, és que estos xiquets eixiran i aniran al centre comercial i aniran als pubs. Moltes d'aquestes escoles no volen fer o fan educació sexual d'aquella manera. És a dir, que n'hi ha moltes línies que nosaltres hauríem de tindre en compte. Que, i això també, quan parlem de racisme institucional, que si ara estan tan contents dient que estem guanyant en població, en quin tipus de població creu que estem guanyant? I si n'hi ha racisme institucional, i si és racisme institucional n'hi haurà algun moment que tindrà conseqüències en la nostra convivència quotidiana. I els problemes els tindrem nosaltres, perquè aquells que estan manant tenen eines per a fugir dels problemes, ells i els seus fills. Per tant, això jo crec que ja ho haurien d'assumir, que hem de prendre ja les regnes d'aquesta situació. No sé, he canviat de rol i no sé si volíeu preguntar, Magda, no? Ni una pregunta. A veure, sobretot el que estàveu comentant de les mesures, si, per exemple, des de la conselleria s'estan fent les coses mal, no s'estan complint els plaços, no s'estan fent cases concís escolars, els temps que la mateixa administració planteja per acordar certes normes o certes lleis que tenen que anar endavant, aquests plaços no s'estan complint. Aleshores, la pregunta va en relació de com nosaltres, com a professors, podem articular i podem complantar-se davant certes normes que se van implementar o se van a fer realitat si ells mateixa, des de la Generalitat, no s'estan complint com les normes bàsiques. Un poc era per el que havia dit el company Lluïso, sobretot estaria bé per part, jo parlo com a professora, tindre com una xarxa legal, saber a què atendre't, en el sentit de si tu fas una desobediència per una qüestió tècnica, que és una qüestió legal bàsica, de dir, mira, jo, este procés s'ha encetat d'esta manera,
ja deixi d'estar mal, no se va aplicar. Vull dir, a nivell legal, que és un poc també el que havia introduït Sandra, estaria bé saber-se manejar en aquests termes de les legalitats i de saber cobrir-se les esquenes i en el sentit de, bueno, vosaltres jugueu a això, vull dir, sou els primers en encarregar-se tot, vull dir, jo no puc fer res. O sigui, no puc fer res, vull dir, és treballar per l'educació pública, no? A mi estaves explicant això, m'ha vingut al cap que en la xarxa d'educació i memòria sí que ens estem organitzant els profes d'història, perquè no era el tema avui probablement per aprofundir, però clar, la llei aquesta neofranquista el que ens posarà en el punt de mira i ens patim persecucions, una denúncia dels pares, un no sé què, i entonces estem mirant quines eines legals tindrem per a parar primer i segon, justificar la nostra tasca, però jo entenc que des dels sindicats són els que han d'atorgar aquestes eines de recolzar-nos i de carregar-nos de raons. Sí, de la llibertat educativa, com fer un manual. Exacte, fer un manual directament des del sindicat. Exacte. Però realment és que és el protocol actualitzat que volem, amb l'ajuda d'acompanyament psicològic i jurídic, realment, perquè també és una situació amenaçadora per al professorat, no només per part de l'alumnat, sinó també de les institucions. I per la qual cosa demanem el protocol actualitzat a la Conselleria. Jo crec que al final el que estaves assenyalant no deixa de formar part d'aquesta situació de degradació de les condicions laborals, perquè cada dia se'ns demanen més coses, se'ns exigeixen més coses que moltes voltes són directament inassumibles. I aquesta angoixa, vull dir a nivell burocràtic, a nivell de paperassa, a nivell de... I aquesta angoixa que provoca el no poder respondre com se suposa que hem de respondre també és una manera que l'administració d'alguna manera esté lligats un poc en curt. Però crec que és molt interessant el que planteges, saber fins a on pots arribar en segons quines coses, és a dir, fins a on puc jo negar-me a fer tal cosa, o, per exemple, la qüestió lingüística, o fins quines repercussions pot tindre. O sigui, crec que tot això és molt interessant i crec que està molt lligat en el que comentava abans Sandra de l'organització. És a dir, som més forts, dia Carolina, quan anem tots a una. I crec que en aquest sentit tindre clares els paràmetres i els límits pot fer que també a nivell comú ens unim i la resposta no siga individual d'una persona. És a dir, si tu d'alguna manera tens aquesta voluntat d'estirar la corda, que no siguis l'única que estira la corda, perquè és important aquesta organització col·lectiva de tindre clar que podem anar tots a una i el colp que rebrem serà menys fort, molt menys fort. Sí, a nivell burocràtic, però vamos. Efectivament, és el que deia la companya, és important, sobretot, els pares, mares, tutors, tutores, tota la comunitat educativa sigui conscient del que se'ns ve damunt, perquè, clar, imagina que hi haurà un pare o una mare que vulgui que el seu fill estudi en valencià i vulgui totes les assignatures en valencià, per què ha d'estudiar 5 i 4 en castellà? En els millors dels casos. En els millors dels casos, efectivament, perquè pot ser 40% també. I pot ser 40% vol dir que no tindrà ni 4 assignatures en valencià. I pot ser que aquestes 4 siguin bones per... Efectivament. Efectivament. Però anem a veure, de què estem parlant? Si fem pedagogia en tota la comunitat educativa, per a que també rebutgen aquesta llei, per a que es planten, seria una... I si això ho estem aconseguint ara, ho anirem aconseguint durant els pròxims mesos. Una punta sobre... Bé, tampoc hem de ser pessimistes. Anem a intentar, com ha dit la companya, estem des del sindicat, imagina que també en comissions, estem estudiant els possibles recursos a les 3, no una, a les 3. A les 3 lleis. O sigui que són
Sí, són recurribles, sí. I que arribarà al Constitucional és probable, però tardarà molt. I mentrestant allà està fent l'estrossa. Claro. Això és un poc avançar-se això, vull dir. Mentre que s'està recorrint, ells no han fet bé les coses, per exemple, des de les direccions. Si tu te negues a... Efectivament. Sí, des de les direccions, per exemple, o des dels mateixos professorat, tu te negues a aplicar, dins de la mesura que pots, perquè hi ha coses que està clar que són estructurals, a posar endavant certa normativa que està encara en procés, judicialitzat, vull dir, ahir legalment què passa? Mentre no hi hagi una sentència ferma, continua, però hi ha una cosa que és important, que és la mobilització que això genera alhora. I, sobretot, hi ha una qüestió que el professorat pregunta quan anem a fer les assemblees als centres, és a dir, si tenen llibertat de consciència i poden fer, si els toca un grup en castellà, volen fer la matèria en valencià. I ahir és on també hem de veure com si això també pot crear, juntament amb tota la comunitat educativa, crear una pressió que en el futur puga també fer tombar aquesta situació. És realment i si no es mobilitza el professorat, com estem veient, és probablement perquè ja necessita més informació, necessita que parlem, que compartir en totes les qüestions que estan sorgint des d'aquest govern de la ultradreta. I això és el que farem segurament en els pròxims mesos a banda d'aquesta mobilització. Estaria també, perquè Magda ha parlat en termes de professorat, però respecte a les famílies, si a mi em toca un mestre que no té un suficient coneixement, un C1, també saber si nosaltres podem reclamar al revés, és a dir, si a mi em toca aquesta assignatura, aquestes 4 bírries d'assignatures, i damunt me la donen en castellà, quines eines tenim per a denunciar això i que sabem que jo crec que això seria important. Però jo crec que ahir, tot i entendre perfectament el que voleu dir, crec que hem de tindre cura en una cosa. Per què? Perquè jo entenc el que tu estàs plantejant. Si a mi ara de sobte em trobo en una situació en la que no vaig a poder donar ningú grup en valencià, perquè per llei està estipulat que siga en castellà, jo vull saltar-me, vull fer-ho en valencià. I jo ho entenc, que empatitzen això i segurament jo voldria fer el mateix. Però hem de tindre cura perquè això també pot passar a l'inversa. Aleshores, clar, hem de ser... M'explique, que això també pot fer que sigui impossible garantitzar fins i tot quan legalment estiga marcat que tantes assignatures han de ser en valencià. Per tant, vols dir que no podien reclamar que ho feren en valencià quan toca en valencià? No, el que vull dir és que quan estiga estipulat, per exemple, el que tu dius, hi ha 4 assignatures que els xiquets han de fer en valencià perquè està estipulat així. És molt poc, però ells com a mínim han de ser en valencià. Evidentment que jo estic totalment d'acord amb tu i comprenc això que dius, exigir i demanar que el professorat estiga suficientment qualificat i que efectivament les classes es vehiculen en valencià. Això està claríssim. Ara bé, en la qüestió que té que veure en decidir a nivell com a professor particular que una assignatura que se t'ha marcat que s'ha de donar en castellà, que tu decidisques fer-la en valencià contradint la norma, jo això ho veig delicat perquè pot implicar també que aquest professorat al que li ha tocat fer l'assignatura en valencià amb el mateix criteri invers, m'enteneu el que vull dir? No sé si m'estic explicant. Aleshores és un poc delicat, però comprenc perfectíssimament això. Però en el cas de les escoles d'art, crec que ahir es pot donar un pas més enllà, perquè és que, per exemple, en les escoles d'art va deixar d'exigir-se el C1 de valencià. I ahir pot ser una protesta més a nivell col·lectiu com a centre. No tenim per què deixar que això passe. Tot el professorat ha de ser mínimament competent, perquè els companys volem poder expressar-nos en valencià en un claustre, perquè un alumne s'ha de poder expressar en valencià en una aula si ho considera, ha de poder fer un examen en valencià si ho considera, més enllà de la llengua vehicular, que és molt important. Però el requisit C1
Deixar de demanar el requisit C1 implica directament anar en contra dels drets lingüístics que no deixen de ser drets humans. Aleshores, crec que entenc el que plantejaves, però en aquest cas crec que allò important és organitzar-nos, denunciar, mobilitzar-nos per aquesta llei que és totalment aberrant, no la posen en marxa. Les famílies han de ser conscients, tot ha d'estar tot ben engranat, l'engranatge ha d'estar ben fort en un moment determinat. I és el que estem construint. I estaria bé que farem la plataforma hacia el Codi de Referència. Ja la podem començar, a veure. Coordinadora. Qui? Ah, jo? Bueno, si no n'hi ha res més, és que és tard i n'hi ha treballadors. Anem a acabar ja. Moltes gràcies als convidats per vindre. Serà el punt d'inflexió, no? Començarem, demà a les 11 vos esperem en la plaça de l'Ajuntament i crearem la plaça. Si s'ha de crear, es crea. Ja està. Gràcies a tots. Adéu.